Les reines que domen cavalls de cera mai no han completat la seva darrera missió. Cada manillar espera impacient una nova oportunitat per tallar l'aire i retronar entre escenaris de postal. Allà en el racó d'un garatge perdut aquestes joies, és pecat. La seva elegància eterna mereix ser mostrada una ruta, un viatge agermanat amb un número. No és l'icònic 66, tot i que l'aroma del continent americà també forma part de la seva essència. La xifra màgica és 800, els quilòmetres a recórrer per una illa mediterrània que recull el testimoni de l'Argentina. La Patagònia és el bressol d'aquesta bogeria, convertida en un somni que ara s'ha fet realitat amb un passeig per la història de les dues rodes. Benvinguts a la 800 quilòmetres Mallorca Clàssic. Reviscola motos, que són llegenda, un certamen de regularitat que no deixa arraconat el component lúdic, és l'objectiu d'aquesta competició incipient que va donar les primeres passes a l'altre costat de l'Atlàntic. Després de 4 edicions triomfals a la seva terra de naixement, era el moment de conquerir Europa. ¿Por qué no hacerlo algo como la Mille Miglia o parecido? Y una cosa llevó a la otra y la verdad que lo que más nos entusiasma a hacer este tipo de carreras es eso, ¿no? El hecho de poder venir a lugares únicos en el mundo, como Mallorca, que es alucinante, realmente nos encanta, en donde por otro lado tenemos grandes amigos, y podérsela mostrar a otros amigos, ¿no? Y qué mejor que compartirla con ellos arriba de dos ruedas. Aquestes dues rodes, que pilots com Jorge Lorenzo o Luis Salom guien de manera magistral i que han posat el focus del motociclisme mundial a Mallorca. L'illa ofereix escenaris diversos, infraestructura turística i carreteres solvents per acollir un esdeveniment d'aquest tipus per davant altres candidats que aspiraven a organitzar la 800 quilòmetres. És un verdadero privilegio tener a todos estos visitantes argentinos y bueno, de otros puntos de España y de Europa que han venido para disfrutar de esta magnífica prueba de regularidad. Més d'una trentena de participants prenen la sortida a Punta Negra, on el clima mostra el seu perfil de tardor. S'haurà d'anar amb bones, a l'asfalt i ser precís en el pilotatge. No ens trobam a un circuit, aquí es roda per carretera oberta i s'aposta per una modalitat on la velocitat pura no atorga cap recompensa.